I parlant de gent que no suma, saludem a l'Hisenda Carot. Bona nit, Hisenda. Què has volgut dir, Antonio? Ah, una insinuació. Oh, bona nit. Doncs ara veuràs com sumo. Fliparàs, eh? I no et dic on et posaràs la llengua. Aquesta setmana he parlat amb els tres candidats de la presidència del Futbol Club Barcelona. Sí, home. Oh. Víctor Font, Toni Freixa, Jan Laporta, pam, aquí, al sac. Doncs és veritat, són aquests tres. Sí, són aquests tres. Tots tres a la vegada. Tots tres a la vegada. Però si en Laporta no s'ha presentat a cap dels temes que s'ha fet fins ara. Si se'ls ha mirat des del jacuzzi de casa seva. Aquí la màgia, eh? Però no em dic... O sigui, Hisenda, tu passes per ser... potser la pitjor periodista de TV3. Com que potser? La pitjor periodista de TV3. I m'estàs dient que has passat la mà per la cara a tota la professió reunint en un debat els tres candidats a la presidència del Barça. A veure, has dit debat? He dit debat. A veure. Els debats estan sobrevalorats, Toni. Mm. Si no, que li preguntin a Alejandro Fernández. Ja t'ho explicarà bé. Jo he organitzat una cosa molt millor que els debats. Més justa, més divertida... Un concurs! Oh, que bé! Endavant amb qui vol ser president del Barça! Hija! Qui vol ser president del Barça? Aquí els tenim! Jan Laporta, Víctor Font, Toni Freixa. Calma't. No te me vengues arriba, Hisenda. Estic emocionada, No és molt seriós fer un concurs amb els que podrien ser el futur president del Barça, dic jo, no? Això és veritat. El Barça és sagrat. Home, evidentment que és sagrat el Barça i, a més, és un càrrec més important que el de president de la Generalitat, que és un càrrec... De fet, l'única manera que Europa ens miri és quan el Barça guanya la Champions. Però, perdoneu, però què dieu? Però si l'últim president del Barça va ser Josep Maria Bartomeu. Què vols dir? Que no pot ser tan complicat? Exacte. Doncs mira, ara sí que és complicat ser president del Barça si mires... Si vas i actualitzes la llibreta. Sí. Dius, vaja, ser president dius, del Barça. Doncs saps què? Goita. Que se presenti un altre. Goita, però, ser president del Barça, quin marrón, seria el subtítol. Exactament. Concurs, Però, bueno, en fi, són homes valents, els nostres concursants, en Joan Laporta... Has dit concursants? Sí. Joan Laporta, Víctor Font i Toni Freixa. Primer de tot, anem a conèixer com són els candidats amb unes preguntetes sobre el Camp Nou. Cediries el Camp Nou perquè se celebrés un referèndum per la independència? Sí, sí, això ho decidiríem entre tots els socis i sòcies. Si es convoqués amb les condicions adequades, evidentment sí. Això ja correspon als polítics, als jutges... Un concert de Bertín Osborne? Bueno, sí. Uf, pues, la veritat és que no ho sé, suposo que sí. Si paga molt, no? I una final de Champions Madrid-Espanyol? No crec que es doni. L'Espanyol em sembla que una final de Champions ho té molt complicat. Per arribar a la final de la Champions s'ha de jugar a la Champions i un dels dos no l'ha jugat mai. Ui. Escolta, van molt sobrats, eh? Com si el Barça estigués tan bé a les Champions. Bueno, és que aquesta temporada... Em penso que l'Espanyol té més números de guanyar alguna cosa que el Barça. Home, clar, dius com si estiguessin també a la Champions. Com si estiguessin també... Punt, funciona igual. Sí, Toni, sí. Heu conegut els tres concursants / candidats. Ara sí... Hi haurà concert de Bertín Osborne, sí. Però això, com a mínim, ja ens ho podem anar reservant. Bé, mira, vols anar a veure com fa el Bertín Osborne, aquella cançó... Buenas noches, senyora. Buenas noches, senyora. Veus? Ja primera fila. Sí, he cantat prou avui, jo. Va, vinga, posem-nos seriosos. Moment d'activar els marcadors i començar amb la primera prova. Qui coneix millor els altres candidats? Quantes firmes vàlides ha tingut Toni Freixa? Només vaig quedar-me amb els resultats, que han passat dos candidats, a més de nosaltres. 2.634. Quantes firmes vàlides ha tingut en Jan Laporta? 9.000 i pico. Bingo! 9.625, concretament. Quantes firmes vàlides ha obtingut Víctor Font? Crec 4.400 i escaig. 4.431! Quin és l'eslògan de Víctor Font? Jo sé que el meu és Estimem el Barça. És que m'estic fixant amb el nostre programa i el nostre projecte. És sí el futur, el seu. Quin és l'eslògan de la campanya de Toni Freixa? Fidels al Barça. Correcte. Quin és l'eslògan de Joan Laporta? Estimem el Barça. No, no és Estimem el Barça, no? Oh, Estimem el Barça. Ah, això. Tu cert rescatmó. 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 Sí, perquè ha estat un dard de... Un dard de... Emmetzinat. Emmetzinat que li ha llençat Freixa a Jan Laporta, eh? I Jan Laporta passant molt dels altres dos, eh? Ha passat o no en sap?
Perquè fa rima, però no sé a què et refereixo. Però ell, la seva posa, diguem-ne, és de dir, ignoro els altres perquè jo sóc el favorit. Perquè ell estima més el Barça, segons ell. Fem recompte de marcador? Sí! Recompte de marcador. Joan Laporta, 0 punts, Víctor Font, 2 punts i Toni Freixa, 1 punt. Segona prova. Voleu anar a la segona prova? Doncs vinga, va! Tema molt important. Futurs fitxatges. A qui preferiries per reforçar el Barça? El Barça femení, esclar. Andrea Pereira, Assisat Oshoala o Leila Ouhadabi? Totes molt bones jugadores, però la Leila, com has dit, algun nom? Leila Ouhadabi. No les conec, vaja. Les tres són jugadores del Barça femení. Ja. Jo fitxaria la Rapinoe. La Rapinoe, quin equip juga ara? Juga als Estats Units. Amic. Bueno, aquestes tres ja les tens al Barça, Ja per això. Sí, ara, ja per això. Que sí. Ho sabies? Sí. Ah, val. La tercera no. Leila Ouhadabi? Aquesta no ho sabia. Sí, ja hi són. Molt bé, no has caigut en el parany. Pregunta trampa. És pregunta trampa. Ja m'ha estranyat. També et donaré com a pista que no tots els candidats se n'han sortit. Per mi és una sorpresa que em diguis que un dels dos se n'ha sortit. Això què és? Però això què és? És un concurs de testosterona, és un concurs de... Com ho puc dir? De tites a la cara, vols dir? Eh? De tites a la cara, vols dir? No diguis tites a la cara. Bueno, doncs tites... Una cosa és posar-les a sobre la taula, a la cara, és anar un pas més. Exacte. Ho trobo excessiu, eh? En un debat. Sobre la taula amb la carn d'olla, és veritat. Sí. Molt fort, eh? S'estan atacant molt fortament. És molt testosterònic, eh, la cosa esportiva. Vull dir, en política hi ha aquella mena de falsa cortesia. No ens agrada. En esports, la cosa va de... A veure qui té... Sí. Per això no poden estar els tres a la mateixa taula. Massa testosterona com per saber qui tenen a l'equip femení del Barça. Exactament. Repassem marcadors. Joan Laporta, 0. Víctor Font, 4. Toni Freixa, 4 punts. I la prova, la següent, consisteix en dibuixar... Pareu atenció, no m'esteu parant atenció. Sí. Dibuixar en 20 segons l'escut del Barça de memòria. Qui dels tres candidats serà el Messi del dibuix? Gira-ho perfecte. Què és aquesta fletxa? És que l'escut es posa al cor i per això he fet com un cor. Dibuixo fatal. Ningú diria, Falta la creu de Sant Jordi a la senyera. I falta semblar-se a l'escut. Sí. Víctor, de moment és una guineu. Dibuixo fatal. Molt bé, sembla en Doraemon. Has anat mai al psicòleg perquè t'interpreti aquests dibuixos? Vaja, això... Oi. Hi ha tantes coses a comentar que no sé per on començar. Va, comencem pel primer. No són Rafael, cap dels tres. O la seva etapa cubista, potser sí. Perdoneu, jo trio el de la Porta. Home, sí. És el que s'assembla més, té forma d'olla, li ha posat el toc personal amb aquesta fletxa. Ja en la Porta, podem veure-ho aquí a la pantalla perquè ho vegin els nostres espectadors des de casa seva? D'acord, correcte. Ja en la Porta, prou bé, aquesta fletxa que creua, no? Ha fet una pilota rodona, bé, ha col·locat la creu on toca, correcte. Anem amb l'escut d'en Freixa, analitzem l'escut d'en Freixa. Bé, no tan bé. L'escut d'en Freixa és com lacrimogen. Sí. Tot va cap avall. És un desmai. S'està desfent. És un desmai, exactament. Un desmai, oi que sí? Sí. A més a més, no té el traç gaire segur, no?, que repassa traç. No, i tot són ratlles. Jo crec que aquest senyor, la seva agenda, deu ser com molt laberíntica. I la B doble aquesta, què me'n dieu? Què és exactament la B doble? És perquè està connectat, el Barça està connectat a internet. D'acord. Deu ser per això, sí. Però hi ha massa barres a la senyera. Massa barres. Què m'estàs dient, Toni? Jo en veig com 5, eh? Analitzem l'últim. Anem al escut que afecta en Víctor Font. Què hi veieu aquí? Però, bueno, un gat, és obvi, no? És el gat Fèlix. És veritat, eh? O un gat qualsevol. És que hi posa Rob en lloc de posar-hi Futbol Club Barcelona. És com en Batman després d'haver estat addicte al cap molts anys. No ho esteu veient. Fixeu-vos-hi bé. Fixeu-vos-hi bé, atentament, mireu. És Kobe dibuixat malament. Vull dir, dibuixat encara més malament. Mireu, és exactament igual, eh? Potser és que el que vol realment Font és ser president del COI. No crec. Jo crec que, senzillament, hi ha gent que és bona dibuixant i hi ha gent que no ho és tant. Doncs cap dels tres no ho són tant. Però el que ho ha fet menys malament és, el menys pitjor, és Jan Laporta, considero jo, aquí com a jutge. Per tant, li otorguem 3 punts a Jan Laporta en aquesta prova que pugen al seu marcador. Cosa molt ajustada, eh? Jan Laporta, 3 punts, Víctor Font, 4 punts i Toni Freixa, 4 punts. Ara anem a una prova inspirada, per no dir plagiada, al gran dictat. Qui serà capaç de lletrejar correctament el nom d'aquests exjugadors del Barça? Chigrinski. T-X-I-N-S-K-I.
T-I-G-R-I-N-S-K-Y. T-X-I-G-R-I-N-S-K-I. C. Van Bronckhorst. V-N-B-R-O-N-S. V-A-N-B-R-O-N-C-K-O-R-S-T. V-A-N-B-R-O-N-K. Ai! Ho han tingut a tocar, eh? Era difícil, aquesta, no? No tant, eh? Dos jugadors que van deixar penjada, eh? Sí, senyor. Sí, senyor. En el cor dels aficionats. Ara mateix, marcadors estan així. Jan Laporta, 3 punts, Víctor Font, 5 punts i Toni Freixa, 4 punts. Però tots aquests punts, us he de dir que no valen per res, perquè arriba la prova final. Oh! Guanyar el concurs i esdevenir automàticament president del Futbol Club Barcelona. T'estàs flipant, t'estàs flipant. No ho decideixes tu. No va així, no va així. S'ha de votar, s'ha de votar. Què m'esteu dient? Jo penso que això era un... El soci, al final és el qui decideix. El soci, vaja. Jo que volia muntar com perquè guanyés el candidat que es vesteixi amb la samarreta del Real Madrid. Ho faran els candidats? T'has de posar una samarreta del Madrid a canvi de què ho faries? De res. De res, de res, de res? Home, a veure, de res. Això fa urticària. Impossible. Mai dels mais? Mai. No me la posaria mai, jo, la samarreta. Mai de la vida? No. Per res del món? Per res del món. A canvi de que el Barça guanyi la Champions... La guanyarem igualment sense que me la posi. Impossible. Home, llavors potser sí. El Barça sempre per davant. No te la vols posar ni al cos, eh? No vols ni que et toqui. Dues Champions. No, és que no hi ha preu. No me la poso. Oh! Cinc Champions? Impossible. No faries això pel soci? Punyetera. Això és un sí! M'ho prenc com un sí. No, no, no. Cinc triplets? Cinc triplets, va. Cinc triplets me la poso. Me la poso al costat. Sí, al costat, Víctor. Això és igual que una merda. Impossible. Res, eh? No, hi ha valors que estan per sobre. Sóc com dos imants inversos, eh? Vist? Sí, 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 sí. Però, per l'amor de Déu, no es volen posar la samarreta per 5 triplets. A mi, jo me la poso per 30 euros. Vinga, per 30 euros, Toni. De veritat? 5 triplets, vaig de genolls a Madrid, al despatx d'en Florentino, li llepo els peus. No, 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 ui. Ui, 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 ui. 5 triplets. 5 triplets. 5 triplets. I he dit que, home, per favor. I jo anava pujant, eh? I vinga, i ells que no, per favor, feu-ho pel soci, això. Us poseu la samarreta i us humilieu vosaltres i així tenim 5 triplets guanyats. Clar, home. Ningú s'ha posat la samarreta del Real Madrid. Oh! Per tant, tots els candidats han perdut el concurs. Tocarà escollir el president en unes eleccions avorrides i llargues. Fins aquí el concurs! Gràcies, Elisenda! I moltes gràcies també a la tripleta de candidats que s'han prestat a les impertinències de l'Elisenda Carot. I molta sort en les eleccions a tots tres.